Jo penso que és difícil parlar de la pròpia obra. És difícil perquè allò que jo vull dir ho dic en els poemes. De tota manera, tenint en compte que alguns dels llibres ja tenen molts anys, sí que podria dir que la meva poesia comença en un principi, pot ser vinculada no al realisme social, però sí amb unes clares connotacions socials, polítiques, en la meva manera de fer poesia i d'expressar-me poèticament, tot i que la meva entrada en la poesia està dins d'allò que es coneix com la generació dels 70, tot i que jo soc més vell, no? Però dic dins de la generació dels 70 perquè és en la dècada dels 70 i a la segona meitat de la dècada quan apareixen els meus primers poemes, també perquè participe de les preocupacions dels joves poetes que començaven també a publicar en aquella dècada, i després que la meva poesia ha anat evolucionant d'una manera, jo diria que bastant harmònica, és a dir, en tots els meus llibres crec que sempre es nota les característiques, allà la veu poètica que em caracteritza a mi, en la qual hi ha un predomini bastant important dels elements imagístics, del valor de la paraula poètica, però al mateix temps sense abandonar les preocupacions, jo diria les preocupacions col·lectives i, d'una manera lògica, les preocupacions purament individuals, subjectives, pròpies de cada escriptor, pròpies de cada poeta, com és el meu cas. Sí, jo penso que la poesia, en general la literatura al País Valencià, en expressió en la nostra llengua, en català, va progressant moltíssim. Hem tingut dos grandíssims escriptors, com són Vicent Andrés Tellers, sobretot Vicent Andrés Tellers en poesia, Joan Fuster com un dels més importants assagistes catalans del segle XX, Vicent Andrés Tellers també com un dels millors poetes catalans del segle XX, i en l'actualitat jo penso que el nivell de la literatura, després del magisteri de Fuster o el magisteri d'Estellers, el magisteri també d'Enric Valor o d'un professor com fou Sanchis Guarner, la literatura gaudeix d'un nivell alt, d'unes preocupacions que ens agermanen a tots els països catalans i que fins i tot diria jo que ens agermanen a tots els productors literaris de qualsevol país, de qualsevol estat d'Europa o del món.